Un clàssic del Partit Popular als plens municipals, la instal·lació de més càmeres de seguretat al carrer s'ha aprovat aquest divendres per unanimitat de tots els partits. La proposta que s'ha votat, tot i que no és molt concreta, sí que es compromet a elaborar en 3 mesos un mapa de la ciutat amb els punts on ja hi ha càmeres i estudiar la seva ampliació segons els criteris de la policia municipal. Responent a una interpel·lació del PSC, la regidora de Seguretat, Patricia Reche, ha explicat que ja hi ha feta l'obra civil per la instal·lació de 16 càmeres. Ja tenim l'obra civil feta de 16 càmeres de videovigilància en entrades i sortides de molts barris. Per tant, la feina s'està fent. Que podria ser més ràpid, òbviament, ja m'agradaria que no ens hagués de dir per què no. No, perquè hi ha moltes coses, molta burocràcia i molts processos que ens costen més del que ens agradarien. Reche, aquest cop responent a una pregunta de Vox, ha dit que es posaran càmeres a 14 punts als polígons industrials per mirar de lluitar contra els robatoris de coure. El Pla Local de Seguretat, ha afegit la regidora, està en la fase final de la seva elaboració. D'altra banda, tot i que l'Ajuntament ha anunciat aquesta setmana que prohibiria la circulació de patinets a l'illa de Vianants i el govern que obligaria els seus conductors a tenir una assegurança, el PSC ha mantingut la seva proposta sobre la regulació d'aquests vehicles. A més d'aquests 2 punts, afegeix que el casc sigui obligatori i que no els puguin conduir menors de 16 anys. El PP ha renyat el govern per no haver considerat una proposta dels populars en aquest mateix sentit el passat octubre. Els senyors del Partit Socialista tornen a presentar la proposta i, de sobte sí, prohibim els patinets com portem des del mes d'octubre i teníem el seu compromís sobre la taula. Ho fan tard. El Pla també ha aprovat una proposta del PSC per millorar la seguretat del personal municipal.